La formula l'excel·lentíssim senyor Alfons López Tena, del subgrup parlamentari de Solidaritat Catalana per la Independència. Sí, gràcies, molt honorable presidenta. Molt honorable president, quina és la norma que considera el seu govern que li faculta per a multar a les persones que no paguen les factures privades d'una empresa privada, com és un peatge? Té la paraula per respondre el molt honorable president de la Generalitat. Gràcies, senyora presidenta. Senyor diputat, el codi de circulació. Ha repreguntat la paraula l'excel·lentíssim senyor diputat. Continuarà vostè fent com va fer el seu govern, que a la nit d'un dissabte o a la nit d'un divendres treu una referència al codi de circulació sense atrevir-se ni a posar l'article. Però com vostè no deu ignorar, no existeix cap article al codi de circulació ni cap article en cap normativa vigent en aquest país, sigui europea, sigui catalana o sigui espanyola, que li faculti per multar per no pagar multes privades d'una empresa privada. De la mateixa manera que vostè no es multa a si mateix quan no paga els milers de factures que té impagades de proveïdors. De la mateixa manera que no es multa a ningú per part de l'administració pública per no pagar les factures concretes que empreses, grans, petites, mitjanes, que professionals, que autònoms tenen impagades tant en període normalment de bonança econòmica com en període de crisi. Són relacions privades i, per tant, l'ordenament jurídic, com vostè no hauria d'ignorar, el que preveu és la possibilitat de que qualsevol persona que tingui una factura impagada pugui reclamar el seu pagament per les vies establerts en dret, davant dels tribunals de justícia, amb les possibles garanties d'embargaments, etc, etc, etc. El codi de la circulació, que vostès estan inventant-se, no estableix cap mena de multa per no pagar un peatge. Estableix multes per moltes raons, per excessos de velocitat, per no aturar-se en una barrera que indica que algú s'ha d'aturar en aquella barrera, per exemple en un peatge, per exemple en una duana, però en cap cas estableix una multa específica perquè no estableix prèviament cap falta administrativa pel fet de no pagar un peatge. Per tant, torno a dir-li el mateix. I no s'escudi en una referència genèrica al l'ordenament jurídic. Perquè de l'ordenament jurídic n'hi ha dues coses. Una, la no existència en cap norma administrativa de poder multar a les persones per no pagar multes, per no pagar factures privades d'empreses privades. I dos, un codi penal que té previstes altres figures, com són l'abús d'autoritat, com són les coaccions il·legals, com és la prevaricació. Per tant, mirin vostès amb deteniment quina és la concreta norma que els faculta per aquestes multes que estan anunciant efectes d'atemorir a la gent en benefici d'una empresa privada, que també preguntaria per què concretament és aquesta empresa privada la favorida per la seva amenaça administrativa i no els milers d'empreses privades que hi ha a Catalunya.